Claro que sí. ¿Qué tal? Muy bien. I què venia cercant? Vostè venia amb qualque idea o simplement a mirar perquè li fa ganes comprar un llibre i no... Signat una senyora que dubtava però que al final ha triat un llibre d'un dels autors que ens acompanyen avui, que és el Bernat Nadal, amb la part ¿Me oyes? Es que no me pasas, ¿no entiendes? No, no me contesta. No, porque no te cuenta. Espera, aquí la Triana. Y ahora cuando que estudiando,